Us esteu a punt de casar i no sabeu quin vestit de nuvi triar, o bé, tampoc cal que us hagueu de casar, sinó que simplement voleu anar ben elegants, doncs no us perdeu l'Obert 24 Hores d'avui. Doncs farem el seguiment de la botiga de roba Senyor. Anirem tant a Barcelona com aquí, a Manresa. I veurem el dia a dia del Pep Ribas, que és el seu responsable, i farem un vestit a mida a un periodista molt reconegut. I ja per últim, anirem d'excursió a la muntanya a fer una de les passions del Pep, que és meditar. Us ho perdreu? Doncs va, comencem! Som al centre de Barcelona i, com dèiem, aquí al Passeig de Gràcia trobem la botiga de roba Senyor. Mireu, aquest és el protagonista del programa d'avui, el Pep. Però aviam, per què som aquí avui? Doncs avui tenim un event que fa molts de mesos que estem preparant, que és el showroom Moda Nuvi. I de fet, hem estat a fires especialitzades del sector, clients que ens han dit doncs, que tenen necessitats aquest any 2017 per una cerimònia, evidentment els nuvis els primers i a darrere doncs, tots els membres que van al casament, acompanyants i familiars. Avui aquí es fa la presentació de la cerimònia de l'any 2017. Més de 100 parelles venen de tot Catalunya per veure la nova col·lecció i totes les opcions que ofereix Senyor. És molt important entendre que el dia de la cerimònia és un dia especial, és un dia d'il·lusió. És un dia on cadascú s'ho imagina i d'alguna manera nosaltres ens fan la confiança de portar-ho a terme i de fer-ho realitat. I aquesta confiança que ens posen els nuvis i les seves famílies doncs, és el que ens fa tirar endavant i ens fa doncs, fer presentacions com aquestes. No? Aquí trobem molts dependents de Senyor, que estan al servei dels interessats en la roba. Treballen tots a una per oferir al client tot el seu coneixement en la moda de nuvi. Un d'ells, el Joan, és responsable del producte i, junt amb el Pep, estan al corrent de les últimes tendències. El Pep està a Manresa Fàbrica, jo estic aquí a la botiga, ens truquem, demanem, goita, fes-me producte, necessito... També ens fabriquem molt cosa pròpia, doncs aquí és un tema que col·laborem molt, potser em diu, què fem ara? Va, Joan, necessito trajes, doncs vinga, anem a fer això, anem a fer l'altre. I bueno, decidim els modelari, teixits i fabriquem. Aquest és el Lluís, que ha vingut a l'exposició avui. Es casarà d'aquí uns mesos i vol anar ben elegant. Ens casem al juliol i bueno, he vingut al Senyor perquè des de fa molts anys sempre em vinc a fer els trasos per anar a la feina aquí. És una tenda maca, està al Passeig de Gràcia, és a dir, això li dona un toc així més exclusiu, és una empresa catalana i bueno, pues, sempre tens un sastre que t'ho fa a mida, t'atenen molt bé, tenen varietat, molt bona qualitat i et donen sempre aquell consell, aquest punt distintiu pues, que fa bueno, pues, que vagis còmode i sempre t'ho personalitzen una miqueta, ja que t'ho fan a mida, doncs vas una mica més personalitzant amb la teva línia. Aquí no puc entallar molt perquè el ample de cadera... No, quedarà bé, quedarà vale. Bé perquè farem la silueta vale, sense anar estret. Vale. El més important és que tinguis tu la teva personalitat. Exacte. I que aquell dia quan te miris al mirall diguis, sí, vale. M'hi vaig jo. Còmode, sóc jo, però em vaig a casar. Exacte. Però em vaig a casar, sí, eh? Sí. És així, hem fet una prova una mica ràpida, però bé, jo crec que quedarà bé. M'agrada molt el disseny, així un puntet així elegant, així de color blau fosquet amb un puntet blanc. Com a exclusivitat, en aquesta exposició de cara al client, veiem el sastre de Senyor, el Xavier. Veiem com modela les americanes exactament tal i com es feien abans. Què tal, Xavier? Tot bé? Com va? Avui tallant em diu i en directe, eh? Avui aquí amb els clients davant i sense xarxa. Eh?
tipus sastreria de tota la vida. Què estàs fent? Una armilla creuada, un model nou que presentem aquesta temporada. Ah. I estic preparant la nova col·lecció d'armilles de cerimònia d'aquesta temporada. En aquest cas és un model creuat amb quatre botons i amb butxaques amb cartera i mister exterior. Un model molt actual, molt, una mica esportiu, que combinat amb els smokings queda molt adient. Per veure més detalladament la confecció dels vestits, deixem Barcelona i ens dirigim, amb el Pep, fins a Manresa. Aquí, al polígon Bufa el Vent, s'hi troba la nau industrial de Senyor. Bé, doncs ara ja ens trobem a la nau de tall de Senyor. Aquí veurem com ha canviat la professió del sastre, mantenint la seva tradició, però alhora incorporant les últimes tecnologies. Bé, doncs aquí tenim la cabina de disseny i patronatge i estem ja rebent doncs, totes les tendències pel proper hivern, on els nostres doncs, proveïdors de teixits ens envien mostraris i, a més, ens fan propostes tant de tendències com de noves teixits que surten en el mercat, que cada vegada doncs, van evolucionant més. No? Tot això s'introdueix en un sistema informàtic que hem desenvolupat i això, aquests patronatges, un cop introduïts, doncs, evidentment ens permet tenir l'agilitat i ser acurats, igual que l'ull del sastre, però fent servir les tecnologies d'avui. Doncs bé, Senyor neix l'any 1961 i, de fet, aquí tenim una fotografia històrica de l'any de la inauguració de la primera botiga al carrer d'Àngel Guimerà. Els meus pares, juntament amb un soci, el senyor Closes, van iniciar aquesta singladura. Posaven a l'abast de Manresa, en aquell moment, doncs, tot el tema de la sastreria i l'evolució, que ja no era només un sastre dalt d'un pis, sinó d'una evolució doncs, de tenir un comerç a peu de carrer, amb els seus complements, en aquella època les gabardines, en aquella època doncs, els tabardos i totes aquestes peces que es portaven. Aquí es segueixen fent els talls tal com s'ha fet sempre. Del roll de teixit que reben dels seus proveïdors, en fan una mostra que solen ser de 3 metres per cada vestit. Aquí es repassa i es medeix el teixit. Llavors es prepara per formar part de l'estoc esperant els encàrrecs dels clients. Ara procedim a fer els diferents talls del teixit pels vestits. Gràcies al servei informàtic es pot veure i controlar a través d'unes càmeres. Permet tallar els quadres i qualsevol altre dibuix amb la mateixa exactitud que oferia l'ull del sastre. Aquí veiem com ja modelen una americana, però si us heu fixat, aquesta no és una americana qualsevol. Un client l'ha encarregat a Senyor per una ocasió especial. Endevineu de qui pot ser? Doncs mireu l'etiqueta, del periodista Albert Om. I per quina ocasió especial, us preguntareu? Doncs a continuació us ho mostrem. Seguim a Manresa perquè avui l'Albert Om fa el seu programa de ràdio en directe des de la plana de l'Om. El títol del programa es diu Islàndia, així que ara ja podeu entendre el perquè dels colors de l'americana. La cosa és que ell no l'ha vist encara, així que el Pep, en directe, li ensenyarà. Fa programa l'americana. Total. Però és una americana així del dia a dia, tu diries, o és una altra...? És per ocasions especials i per algun escenari de compromís. És una americana d'escenari. Podríem dir-ho així. O sigui, no me la puc posar per anar a sopar un dia de cada dia. A Islàndia potser sí. Va, obriu això ja, obriu això, va.
No, a mi sobretot de senyor m'interessa una cosa, que és que treballin a mida, no? Que trobo que és una cosa que abans es feia molt, que abans hi havia aquells sastres, que la gent anava al sastre a fer-se a mida, i ara sembla que això ja no existeixi, no? Hi ha una gent que des de Manresa estan fent això, estan fent milers d'americanes i de vestits cada any, a preus més econòmics que no pas treballaven als sastres, i que crec que això està bé que hi hagi gent que encara continuï treballant així, no? No, jo tinc ganes de veure-ho amb la ve d'esquena, perquè he fet una mirada molt ràpida, perquè clar, me l'han regalat en directe, però primera m'hi sento supercòmode, va impecable. I després trobo que està feta amb molta gràcia, perquè no ha de ser fàcil. Una bandera, clar, aquí és... O sigui, una bandera que hi ha la creu aquesta, que jo crec que a l'esquena es deu veure millor, però que també té la franja per davant, jo crec que la portaré, i potser amb dies que no tingui programa i tot. Ara anem a veure una de les botigues que té el Pep a Manresa, al carrer Àngel Guimerà. Aquí, a part de trobar un ampli estoc, tant de pantalons com camises, jerseis o jaquetes, estan especialitzats sobretot amb la moda de nubi. Doncs tenim molt clar que quan algú entra i et fa confiança i et explica què és allò que ell necessita o per quina ocasió necessita, doncs tot això ens fa hereus dels valors de la sastreria, no? Però posant-hi nosaltres també de la nostra part, amb tot el coneixement i tot el que puguem anar aprenent de visites, doncs, a fires i amb proveïdors nostres i poder, doncs, aportar aquí també noves tendències, doncs sempre de donar un plus i suggerir i proposar. Us presentem el Marià. Ell és un noi vingut de Gramunt, de Lleida, i es casarà a l'abril. Han vingut a la botiga amb els pares perquè anteriorment van vindre en una exposició i aquell dia ja van veure que havien de tornar per triar el vestit definitivament. Recordes el dia que van venir? El dia que van venir, tota aquella exposició, un era d'una manera, l'altre d'una altra. Això és bo de veure-ho, de poder-ho veure tots exposats. L'exposició aquesta ens ha ajudat. És a dir, el model vestit. Avui hem vingut a provar i sembla que per fi l'hem trobat. I bueno, a veure si agrada a tothom i acaba d'anar bé. I, bueno, en principi, doncs, sembla que estarà encertat. Mira, al final estem una mica dubtós entre el mateix model amb blau, o blau marí o amb negre. Al final l'havia fet blau marí bàsicament perquè semblava que no sé, que m'afavoria més. Inclús el negre, doncs, sí que és més elegant, però bueno, entre un i l'altre al final ens hem hagut de decidir. Jo penso que el que hem triat ha sigut l'elecció indicada i adequada. I a més, trobem de tot aquí, eh? Des de les sabates, els mitjons, els calçotets, els pantalons, tot. El més important és que ens diguin que sí, no? Exacte. El resto, ja nosaltres hem fet el que hem pogut, eh? Però no, jo penso que sorprendrà, eh? Les núvies segur que s'emporten sempre el paper estel·lar, sí. Però cada vegada més el nuvi es va equiparant, eh? La feina que faig m'apassiona, si no jo crec que no podria fer-la. Però, home, a vegades doncs, sí que busques alguna ajuda que t'acabi de centrar i que sobretot t'ajudi no a desconnectar, sinó a connectar-te, no? A connectar-te amb tu mateix, a connectar-te amb el que un mateix sap que pot arribar a donar el millor, no? I per això a mi m'ajuda molt el contacte amb la natura i poder tenir moments de tranquil·litat i d'estar amb mi mateix. I amb la meva família, per suposat. Com que una de les seves passions és connectar amb la natura, ens hem dirigit fins a la muntanya més coneguda de Manresa, el Coll Baix. Aquí, el Pep no només gaudeix d'un temps per ell, sinó que més ho aprofita per meditar. Segons diu ell, hi ha la meditació activa i la passiva. Però mentre puja a la muntanya, està activament meditant, això segur. Bé, a mi la natura m'agrada de totes maneres, tant me fa el mar com la muntanya, perquè la natura em permet connectar-me una altra vegada amb el que som, amb el que dins nostre cadascú fa sentir-los bé, i a través de la natura i també de la meditació doncs m'ajuda molt en el meu dia a dia. I evidentment combinar les dues coses és un gaudi extraordinari. Because I'm
Ja hem arribat al cim. Un cop aquí, el Pep pot acabar de concentrar-se connectant amb el món que l'envolta. Bé, jo vaig descobrir la meditació a través de buscar coses que m'ajudessin a no caure en dinàmiques d'estrès i en dinàmiques d'estar presoners dels problemes que cada dia tenim i poder-los veure sempre des d'un àmbit de que són oportunitats per créixer i per aprendre. Evidentment, la ioga també ajuda, passejar, de fet, tant fa el que facis. Vagis en bicicleta, vagis a córrer, vagis a nedar. La qüestió és que et connectis amb tu mateix. I amb la pau i tranquil·litat que ens ha deixat aquestes imatges del Pep meditant, amb Montserrat de fons, des d'allà dalt, des del Coll Baix, ens acomiadem del programa d'avui, però no oblideu que si voleu anar ben elegants i amb vestits a mida, heu d'anar al Senyor, tant a Manresa com a Barcelona. I res més, fins aquí el programa d'avui. Ens veiem al pròxim. Adeu!